Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Avui les escoles participants al QM, Cultura Emprenedora a l'Escola 2022, han tret al carrer els seus productes. Els i les alumnes de cinquè de les escoles José Chegaray, Mercè Rodoreda, la Mercè i el Puntarró han presentat les seves cooperatives, que van començar el mes d'octubre. No, llavors, el que abarca, no, tot ser una cooperativa, bàsicament. I avui és el tancament, que és la venda de productes per la gent del municipi. Venda de clauers, plantes, marcs o polseres, entre d'altres que han treballat en un projecte multidisciplinar. Perquè paral·lelament, al final, treballes doncs, altres matèries, no? Des de plàstica a l'hora de crear els productes, fins a matemàtiques a l'hora de comprar i vendre els productes, i a català, per exemple, a l'hora de fer una escrita al director o a la directora o a l'Ajuntament per demanar X recursos. No? I que agafen amb moltes ganes. Al final és un tema que desconeixen a l'inici, no? El punt de partida és que coneixen molt poques coses, nosaltres fem una introducció, ens endinsem dins de què és una cooperativa i a partir d'aquí, amb els timings establerts, doncs anem treballant al llarg del curs doncs com formalitzar una cooperativa, des dels càrrecs que ha d'haver-hi, des de formar un logotip, des de la creació de productes, des de donar publicitat a les xarxes socials, fer ressò una mica de la cooperativa que som, no? I a partir d'aquí doncs, es tracta d'anar produint i de fer els productes establerts que han decidit. No? Els diners recaptats es distribueixen en diferents projectes. Un 10% va destinat a una ONG, en aquest cas els alumnes van decidir que fos Mars Mercedàries, una ONG del municipi, i els altres diners que es puguin guanyar, doncs, fer un tancament, ja sigui d'una sortida, una excursió, per gaudir de tot aquest procés, que ha sigut molt intens. El tutor de cinquè de l'escola José Chegaray, Francesc Vila, ha fet una crida a la resta d'escoles martorellenques. Doncs animo les altres escoles que no participen de cara al curs que ve doncs que així ho facin. No? Fins a la Rambla de les Bòbiles s'han apropat l'alcalde Xavier Fonollosa i les regidores Raquel Sanz, Rosa Cadenas i Elisabet Plaza, on han comprat diversos productes artesanals fets exclusivament pels alumnes.